Hola, bona tarda. Tota la classe de primera anem a fer un experiment que es diu la fletxa que surt disparada. Per fer l'experiment necessitarem una safata. Sabó. Cartolina de paper en forma de fletxa. Ara us direm els passos que anem a seguir. 1. Retallem la cartolina en forma de fletxa. 2. Retallem per al mig amb un rectangle. 3. Posem aigua dins de la safata. 4. Posem una gota de sabó a l'extrem del bastonet. Agafem el bastonet i lo posem al mig del canal. Què passarà? Perquè el bastonet fa la força per darrere i la fletxa surt disparada per al davant.